passar un dia a l'aire lliure, no? Fer activitats per ací a la muntanyeta, fer xocs per a que ells no només sigui tot futbol, futbol. I la veritat és que ens ho estem passant prou bé, avui ara estem dinant, ara pues, anem a continuar fent alguna activitat aquesta vesprada i després ja a les 6 acabarem i anirem cap al camp de l'estadi. I ja per a finalitzar, demà, què és el que n'hi ha previst? Demà tenim una doble sessió d'entrenament. De matí pues, entrenarem en els camps de l'infantil i en l'estadi, com venim fent els dies que n'hi ha doble sessió. I després per la vesprada tenim ja programat per a repartir els diplomes per als nanos i ja pues, concloure ja el campus i esperar pues, que l'any que ve pues, tot el que se puga millorar pues, anar treballant de cara a la pròxima temporada. Molt bé, gràcies. Gràcies a vosaltres. A tu. Vale. Bueno, això que us comentaven que només hi ha una xiqueta en tot el campus, però en canvi monitores, dones, per què no? Bueno, la veritat és que Cristina ha reunit un grup de companyers que li han vingut, que han sigut els xors i tal. I la veritat que, bueno, no han tingut companyers, però sí que ha vingut la dietista, per exemple, Maria Vallet, que s'acompanya també, que ha estat en el campus i m'ho ha ajudat també a fer tots els dinars i totes les dietes dels xors, dels xicons. Bueno, perquè vosaltres la majoria heu sigut xors, quin és el criteri que es va seguir, Cristian, per a... La iniciativa de Cristian va ser clara, no? Ell portava la idea de fer un campus a Suega, que no s'havia fet mai, i la veritat, pues, intentar reunir pues, gent que havia sigut estudiant de futbol i tal, i tenim els títols d'entrenadors i monitors, i ens ensenyen preparadors físics, són preparadors físics i tal, no? I la idea era això, no? Tindre un grup de gent que, sobretot, com era a part de bueno, tota la convivència, companyia que pugues fer en el campus i tal, pues, també participar de futbol, fer futbol, també unes sessions d'entrenament i tal. No? Entonces, a partir d'ahí pues, he intentat reunir un grup de gent que som amics i que tots hem jugat en equip de futbol, han sigut la majoria també professionals i llicenciats en educació física i així hem fet el campus. I com han rebut els xiquets? Has vist que els xiquets han respost molt bé? O... Pues, la veritat és que molt bé, no? Per ser el primer any sí que sempre n'hi ha que millorar coses, no? La veritat és que els pròxims anys se milloraran coses i tal, però per ser el primer any crec que la iniciativa ha sigut ben acollida, però els xiquets, no? De fet, han hagut que tallar-nos el nombre de xiquets al principi i s'havien pogut apuntar molt més, no? Però bueno, ja esteu veient que pels monitors que som, pues, la veritat és que és un nombre elevat. Si repartirà algun tipus de trofeus o algo? O... Sí, al final demà en la cloenda pues, tindran els xiquets tindran un diploma acreditatiu, la participació del campus i també n'hi ha de tindre un regal. Un regal també a cadascú que bueno, que faran això, que tinguin un record des de campus. Molt bé, gràcies. Molt bé. Gràcies. A veure, ja està. Sí. Vale. Quin xiquet ha destacat o si hi ha algun grup que destacava o del nivell en general dels xiquets, quin era? Que es contés un poc. Pues, és que jo tinc els més xicotets i ahir és molt difícil. Ara mateix és molt difícil destacar un xicot en concret, però jo crec que el grup és molt bo. I en general estan portant-se molt bé tots i el campus ha sigut un èxit. Sí, i és que heu intentat iniciar en algun esport en el futbol? Sí, estem fent entrenaments. O sigui, en concret, especificant tirs a porta, centres, remats... Ara més portes també a part, els entrenem, i això perquè se vagin ja ficant en el que és el món del futbol. Però seguint tan xicotets com era el teu grup, no pots dir este ja despunta? No, no, no podem, no. Perquè la veritat és que no. La veritat és que són tots molt xicotets i passar el valor els costa molt. Entonces, no, això és que poquet a poquet, dir-li moltes vegades les coses, ben dit, perquè ells ho agarren i el que més s'agrada és el partidet, el partidet. I tu com a futbolista, com reveres, te feren esta proposta i t'agrada la idea i per això... Sí, és que Cristian i jo, com si fórem germans tota la vida, estàs junts en futbol i en els equipos, i ell m'ho va dir i jo encantat de la vida. Jo, per fer-li un favor a ell, doncs, el que faig a faltar. A més, que això és una meravella, estar en els xiquets tot el dia... No sé, és que no sé com explicar-te. I segur que a tu de xicotet t'haver encantat, que ha hagut. A mi de xicotet, jo no m'he anat a un campus d'estos, però a mi de xicotet, ojalà haurà pogut estar en un campus d'estos. És una iniciativa que comença, però pareix que va, no? Els pròxims anys va tindre lloc també. Sí, ja fa temps darrere que ja la gent anava fent campus en estiu i la veritat que a Sueca no l'havien fet mai. I jo crec que això va anar avant.